Hola, benvinguts i benvingudes en aquest espai on parlarem sobre les emocions i com ens hem sentit al llarg d'aquest confinament. Jo sóc la Laia Sala, sóc psicòloga i sóc especialista en intel·ligència emocional. La primera emoció que tractarem és l'ansietat. No és una emoció en si, però forma part de l'emoció dins l'espectre d'emocions de la por. Llavors, què ha passat amb l'ansietat? Perquè és una de les emocions que més consultes i més problemes, dubtes ha generat. L'ansietat és la sensació de que no podrem arribar o no podem acabar allò que hem començat. Aquests moments d'ansietat segurament s'han reflectit en pensaments de això no s'acabarà mai, els hi passarà alguna cosa als meus familiars, què em passarà a mi. Llavors, en el nostre cos, tots aquests pensaments que ens venien, en el nostre cos s'han notat o que ens costava respirar, o que notàvem que el nostre cor bategava més ràpid, o que teníem moments en què havíem d'agafar més aire. És normal. El nostre cos ens està donant aquesta informació de que hi ha alguna cosa que falla. Quin era el gran problema que hem tingut tots amb aquesta pandèmia? Que és que no teníem informació. La manera de gestionar l'ansietat és amb informació. Necessitem que ens expliquin el que està passant per després poder tranquil·litzar-nos i baixar tota aquesta ansietat. Si no hi havia informació perquè tot era nou, ens ha costat molt més baixar aquesta ansietat. Què puc fer en un futur si ens torna a passar o si tornem a estar en una situació de confinament total? Primer de tot, hem dit que la informació és necessària, però el bombardeig constant d'informació amb la televisió oberta, llegir els diaris, la ràdio, on constantment es parla del tema, no ens ajuda. És millor una informació concisa, per exemple, el telenotícies del vespre, i prou. I si necessitem més informació, parlem amb els nostres metges de capçalera o metgesses de capçalera que ens poden informar molt millor i, a més, ens atenen a nosaltres individualment, per tant, saben el nostre cas. Primer de tot, per tant, la informació amb certa mesura. Segon, intentem mantenir el nostre dia a dia ocupat, fent una mica de rutines, ja sigui al matí, si podem sortir i anem a comprar, però si no és al matí, primer arreglem la casa, preparem el dinar, llavors a la tarda podem fer una mica de migdiada, a mitja tarda podem trucar a algú. Ens va molt bé comunicar-nos amb altres persones i trucar. Sé que les videotrucades han tingut molt èxit, però la trucada, l'escoltar la veu, escoltar els silencis, també són un gran bàlsam per tota aquesta ansietat i per aprendre'ns a calmar-nos. En cas que tinguem un atac d'ansietat, en què sentim que el cor ens va molt ràpid, en què sentim que no agafem prou aire, en què notem que que ens pot arribar a passar alguna cosa, primer de tot, sé que és molt difícil, però calma. Això dura màxim 10 minuts. Podem sostenir 10 minuts amb aquesta tensió. Puja, ens aguantem i després baixa. Podem començar a caminar a poc per la casa, fent voltes, per exemple, a la taula del menjador, a poc. Intentem controlar la respiració. Si nosaltres controlem la respiració, mica en mica, el nostre batec, les nostres palpitacions aniran disminuint. Controlem la respiració. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3. I amb això, mica en mica, la nostra ansietat anirà disminuint. Us deixem amb altres consells per aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens veiem en el proper vídeo. Una abraçada.